a tota màquina. Així va la collita de la xufa als 16 municipis productors de la comarca de l'Horta Nord. Les pluges d'octubre i novembre han retardat un mes i mig la recol·lecció i ara cal recuperar el temps. La xufa està en perfecte estat, en òptimes condicions. L'únic que ens ha retrasat, amb nosaltres que fem la faena, ens ha retrasat un poc. Ens tocarà treballar en les festes un poquet més. El retard en la collita s'està notant també als 4 rentadors de xufa que hi ha a la zona. Tots els agricultors de la comarca estan venint ací a l'hora per a preparar el producte abans del secat. La collita durarà fins a febrer o març. El Consell Regulador de la Denominació d'Origen Xufa de València estima una producció de 6 milions de quilos. Per tercer any, els productors han reduït la superfície de cultiu, enguany un 7% fins a les 317 hectàrees. D'esta manera esperen rebre preus més competitius. Fa 2 anys la xufa se paga pel productor a 36 cèntims el quilo, enguany passat va ser 42 i enguany esperem que estigui alrededor del cost de producció, que són aproximadament 52-53 cèntims. De la collita de xufa d'esta temporada es produiran a partir de juny vora 20 milions de litres d'orxata.